Sabies que a Andorra hi ha casos judicials que porten més d'una dècada sense resoldre's? És com si el temps s'hagués aturat per alguns d'aquests expedients. Això és increïble. Però, més enllà de la lentitud, el que realment preocupa són les sospites de corrupció i desviació de poder. És com si el sistema judicial estigués dissenyat per protegir uns quants. Exacte. I el cas BPA és un exemple claríssim. Aquest judici, que ja porta més de 5 anys, ha estat marcat per la controvèrsia, especialment pel paper del fiscal general Alfons Alberca. Però no és només aquest cas. També tenim el de la fallida de Valora, que afecta indirectament en Banc i que està pendent de judici des del 2007. És desesperant pensar que un cas tan important pugui estar paralitzat durant més d'una dècada. Però per què creus que passa això? És només incompetència o hi ha alguna cosa més al darrere? Bé, segons moltes veus crítiques, no és només incompetència. Hi ha un patró clar. Els casos que afecten interessos econòmics o polítics concrets semblen quedar adormits a la batllia. I això ens porta a parlar del Partit Demòcrates per Andorra, el DA, que sembla tenir una influència desmesurada en el sistema judicial. Això és molt greu. Quan la justícia deixa de ser imparcial, es perd la confiança en tot el sistema. I no només afecta els casos econòmics, sinó també qüestions socials. Per exemple, el cas de Vanessa Mendoza, l'activista que defensa la legalització de l'avortament, és un altre exemple de com el sistema judicial pot ser utilitzat per silenciar veus crítiques. Totalment d'acord. Mendoza s'enfronta a un procediment penal per suposadament difamar les institucions del Principat. Però al mateix temps, la Sala Civil del Tribunal Superior sembla donar suport a pràctiques com els ventres de lloguer, que són altament controvertides. Aquesta contradicció és difícil d'entendre. Com pot ser que un sistema judicial sigui tan dur amb un activista que defensa drets fonamentals, però alhora sigui permissiu en pràctiques que molts consideren èticament qüestionables? És una pregunta que molts es fan. I aquí és on entra en escena Emili Campos, un advocat que no està disposat a callar davant aquestes irregularitats. Ell ha portat les seves denúncies al Consell d'Europa, concretament al Greco i a l'ECRI. Campos sembla ser una veu molt necessària en aquest context. Però quines són exactament les denúncies que ha presentat? Hi ha algun cas que destaqui especialment? Doncs sí. Campos ha presentat un total de 26 denúncies, implicant 25 batlles i magistrats, així com els membres del Consell Superior de la Justícia. Un dels casos més destacats és el de les irregularitats en la custòdia del vot judicial durant les últimes eleccions generals, que van donar la victòria al DA. Això és molt greu, perquè posa en dubte la legitimitat del procés democràtic. I no només afecta Andorra, sinó que també pot tenir repercussions a nivell internacional, especialment si aquestes denúncies arriben als principals mitjans de comunicació europeus. I això és exactament el que està fent Campos. Ha enviat còpies de les seves denúncies als mitjans europeus per assegurar-se que aquestes irregularitats no passin desapercebudes. És una estratègia molt intel·ligent perquè posa pressió sobre les autoritats andorranes. Però què diu el Greco sobre tot això? Aquest organisme ja fa temps que té Andorra al punt de mira, oi? Sí, el Greco ha estat molt crític amb Andorra. L'últim informe destaca que encara no s'han complert 5 de les 13 recomanacions per millorar la transparència. Una d'aquestes recomanacions és que els membres del Consell General facin públics els seus béns i comptes bancaris, però el govern de Xavier Espot sembla resistir-se a implementar-ho. Això només reforça la percepció de manca de transparència i corrupció al país. Però com afecta això la població andorrana? Quines són les conseqüències reals d'aquestes irregularitats? Les conseqüències són devastadores. Quan la justícia no funciona, les persones afectades per aquests casos queden en una espècie de limbo. No tenen accés a una resolució justa i ràpida i això pot tenir un impacte enorme en les seves vides personals i professionals. I no només afecta les persones, sinó també la imatge del país. Si Andorra vol mantenir la seva reputació com un lloc segur i estable, ha de fer front a aquestes qüestions. No pot permetre que la justícia sigui percebuda com una eina al servei d'uns pocs. Exacte. I crec que el que està fent Emili Campos és un pas important. Potser no canviarà el sistema d'un dia per l'altre, però almenys està posant el focus en aquestes irregularitats i obrint un debat necessari. Sí, però també caldrà veure com reacciona el Consell d'Europa davant d'aquestes denúncies. Si no hi ha conseqüències reals, el risc és que tot quedi en paper mullat. És cert. Però crec que el fet que aquestes denúncies estiguin arribant a l'opinió pública
tant a nivell local com internacional, ja és un pas endavant. La transparència és clau per començar a canviar les coses. Absolutament. Crec que el que ens queda clar és que la justícia no pot ser un instrument al servei d'interessos particulars. Ha de ser un pilar fonamental de la democràcia i els drets humans. Exacte. I esperem que aquesta situació serveixi com a punt d'inflexió per a Andorra. Si no, el risc és que el sistema continuï deteriorant-se fins a un punt de no retorn. Doncs sí. És una situació que cal seguir de prop, perquè el que està en joc no és només la justícia, sinó també la confiança de tota una societat en les seves institucions. Totalment d'acord. Bé, crec que hem fet una bona radiografia de la situació. Ara toca esperar i veure com evolucionen les coses. Així és. Tens la pròxima?